que hi ha persones que viuen entre nosaltres que no tenen dret a votar. És a dir, quan parlem de l'1 d'octubre, que ens vam sentir que no ens van deixar, no, que ens van venir a prendre les urnes, que és un dret polític que tenim, doncs hem de saber que aquí a Olot tenim moltes persones que no tenen la nacionalitat espanyola i que per tant no tenen dret a vot. Aquestes persones són els que tenen el NIE, que es diu, d'estrangeria, però poden ser persones que fa més de 10 anys que viuen aquí amb nosaltres i per tant no poden votar. Què parlem? Quan parlem d'això ens referim a... diré el número perquè, bueno, 5.096 persones que no estan, que tenen edat per votar i que no poden votar perquè tenen NIE i per tant no tenen dret a vot. 5.000 persones, que serien 5.300 perquè n'hi ha 229 que tenen dret a només votar les municipals perquè hi ha un tractat internacional que són en determinats països, Bolívia, Paraguai, Perú, Trinitat i Tobago, Equador, Nova Zelanda, que són 229. Per tant, hi ha 5.000 persones que no tenen el dret a vot ni a les autonòmiques, ni a les estatals, ni a les municipals. I després, 200 i picos que només poden venir a votar a les municipals, però si reben la informació, perquè si no ho saben, s'han d'apuntar al cens, han de fer tot un tràmit i per tant moltes vegades no ho saben i no ho fan. Què vull dir amb tot això? Que Convergència i Unió, per exemple, PDeCAT, està governant amb 4.898 persones que els van votar. Per tant, tenim una determinada població que està allà i que no, que resideix, que gasta, no ho dic per comparar amb números, no? Per tant, tenim una població que podria votar i que no pot votar i, bueno, vull dir que són molts 5.000 persones, no? Vull dir que jo quan vaig veure aquesta dada vaig pensar que era molt, bueno, que era una dada molt important i que cal tenir clar. Per tant, hi ha un 18% de la població, de la nostra població, que no pot votar. Dit això, me'n vaig ja directament als acords. Primer, instar l'Estat espanyol a una reforma de l'ordenament jurídic a fi de permetre el dret a sufragi actiu i passiu a tots els comicis electorals a totes les persones estrangeres residents, amb el criteri màxim de 6 mesos de residència legal continuada com a requisit. Segon, instar l'Estat espanyol a suprimir de forma immediata els tràmits burocràtics addicionals per exercir el dret a vot a les eleccions municipals pels residents estrangers, garantint que la inscripció en el cens es faci de forma automàtica. Això és el que us comentava, no? Aquelles persones que a nivell municipal podrien votar, però com que el tràmit per venir-se d'una d'alta del cens és més complicat o a vegades no tenen aquesta informació, doncs que de fer-ho d'una manera automàtica. Quan facis el padró, al cap de 6 mesos, com diu aquí, doncs que puguis ja estar al cens. Tercer, instar el Parlament de Catalunya a treballar per fer efectius els drets de la ciutadania, tot vincular-los a la residència i no a la nacionalitat. Tal com ja plantejava l'article 8 de la Llei de Transitorietat Jurídica i Fundacional de la República. Quart, instar els diferents grups municipals d'aquest ple a promoure la incorporació de persones d'origen estranger a les seves llistes electorals, per tal de reflectir la realitat actual de la nostra societat diversa. Cinquè, comprometre's a fer una campanya informativa mitjançant la pàgina web i altres mitjans de comunicació destinada a la població estrangera amb les condicions abans esmentades, aquests que comentàvem dels tractats internacionals, explicant-los que les properes eleccions municipals tindran dret al sufragi actiu i passiu i informar-los dels mecanismes concrets per fer efectiu aquest dret. Sisè, comprometre's a fer reunions informatives i d'assessorament tant amb entitats de persones migrades d'aquests orígens com a entitats de suport als processos migratoris explicant el contingut del dret al sufragi actiu i passiu i els mecanismes concrets per exercir-lo. I el setè, traslladar aquest contingut d'aquesta moció al govern espanyol, al Parlament de Catalunya, a la campanya de dret a vot, de sobre racisme i a la coordinadora d'Obrim Fronteres. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyor García, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Votarem favorablement aquesta moció que presenten els companys de la CUP, sobretot tenint en compte que la igualtat de drets és la base de qualsevol estat democràtic. I privar d'aquests drets a persones en raó del seu origen, a persones i famílies que porten molts anys ja aquí establerts d'una manera continuada, que ens estan aportant riquesa, no? Cultura, treball, altres maneres de veure la vida, paguen els seus impostos,
En canvi, els privem d'aquest dret tan bàsic com és votar i, per tant, poder triar quines propostes polítiques, quines persones consideren ells que són les millors per decidir coses que els afecten d'una manera tan important en la seva vida, l'educació, la sanitat, etc. Per tant, no hi ha cap dubte que, com he dit, votarem favorablement la vostra moció. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Guix. Endavant. Sí, senyor alcalde, nosaltres també, com a PSC, votarem a favor d'aquesta moció. Agraïm als companys de la CUP que l'hagin presentat. També ens adherim a les paraules que ha dit el company Xavier García. Tot el que sigui millorar la participació democràtica, la integració dels diferents col·lectius a la nostra societat és molt positiu. Nosaltres és una societat educadora i la participació democràtica també és educació i convivència. Per tant, estem totalment d'acord i sobretot que es facin aquestes campanyes pedagògiques perquè la gent pugui participar i pugui votar. Molt bé, moltes gràcies, senyora Clara Casanovas. Bueno, aquesta moció ens sembla molt coherent en tots els seus punts i pensem que mai està de més de demanar a l'Estat espanyol un reconeixement a tot un conjunt i molt important de ciutadans que no tenen els drets que haurien de tenir, com han explicat els altres companys, i sobretot específicament el dret a vot que implica el dia a dia de cada un de nosaltres. El nostre partit per això es presenta a les eleccions estatals per poder d'alguna manera incidir si amb el nostre granet de sorra en aquelles lleis que es puguin establir des d'allà, doncs si no ens semblen favorables votar-hi en contra i si ens semblen favorables o promoure'n o fer-ne i ser-hi i poder posar el nostre granet perquè aquests ciutadans puguin tenir els drets que els hi pertoca. Dit això, voldria remarcar que el nostre partit, Esquerra Republicana, treballa des de fa molt temps per això, per aconseguir-ho i sobretot si aconseguim la República Catalana, això ja hi haurà aquestes lleis que tu mateixa, Anna, ho acabes de dir, es va aprovar fa un any la llei, el 8 de setembre del 2017, es va aprovar al nostre Parlament la llei de transitorietat. Una llei que reflectia molt de l'ideari d'Esquerra Republicana, però no tot. Però bueno, ja ens està bé la llei aquesta i és el que nosaltres volem, que aquesta llei es portés a terme. Però la llei va durar 4 dies perquè el Tribunal Constitucional ens la va anul·lar. Dit això, la llei ja la tenim, perquè la llei és allà, el que ens l'han anul·lat, però ja la tenim. El que fa falta és poder-la exercir. I per tant el que hem de fer és deixar treballar el govern de la Generalitat per tal de que tard o d'hora faci efectiva la República. I llavors aquesta moció ja no tindrà raó de ser, que l'aprovarem, la votarem a favor. Però en aquell moment ja tindrem les nostres pròpies lleis i no ens caldrà aquesta moció. En el punt quart que dieu que els partits, nosaltres, Esquerra Republicana, ens ho creiem de fa molts anys, que la igualtat és per tothom i sempre hi ha hagut membres d'altres procedències que formen part d'Esquerra per les seves vàlues, com a persona, com a ciutadà. I la prova és que tenim en Robert Massif, que és senador, l'Anna Surra, que és diputada al Congreso, tots ells dos a Madrid, després la Najat Diureix, que és diputada al Parlament de Catalunya, i últimament en Shakira Elonar, em costa dir-ho, en Rami, que és el conseller de Treball i de Benestar Social. Tots ells són d'Esquerra Republicana i són gent que han demostrat al llarg de la seva trajectòria la seva vàlua i que els hem incorporat des de fa molts anys. Després, en el punt 5è i 6è, ens sembla tot imprescindible fer aquest seguiment de qüestió d'educació i sobretot que la ciutadania conegui bé les seves
possibilitats i que estiguin informats per tots els drets que explicaves molt bé, de que poden votar i intentar de que els sigui més fàcil amb les lleis actuals que puguin fer-ho. I bueno, per tot aquest seguit de coses el votarem a favor. Molt bé, moltes gràcies, senyor Josep Maria Coma, en nom de l'equip de govern, endavant. Sí, gràcies, senyor alcalde. Nosaltres també votarem favorablement. Entenem que la moció planteja tres raons que compartim, incidir en el concepte de ciutadania i el dret a elegir i ser elegit ja està directament relacionat, afavorir, incentivar i motivar la participació ciutadana de totes les persones que viuen a la ciutat en tots els àmbits i facilitar aquesta participació ciutadana procurant també que l'exercici dels drets civils i polítics sigui més fàcil per a la població estrangera. Entenem que es proposa que tots plegats siguem proactius per aconseguir-ho, instant on correspongui per a les modificacions normatives i per a les diferents accions que es podrien treballar per fer efectius els drets de la ciutadania. En aquesta línia, si els sembla bé, proposaríem incorporar al punt 7 que el contingut de la moció es traslladi també al Govern de la Generalitat de Catalunya. Molt bé, senyora... Moltes gràcies i que s'afegeixi el Govern i Parlament de Catalunya, que ja deia. Vale, gràcies. Doncs, algun comentari? No, no, cap comentari. No. Només penso que està bé que surtin aquests temes, perquè tot i que poder no hi ve de la gestió d'estrangeria, nosaltres tenim poques possibilitats, però jo penso que és important, no? Perquè la gent no ho sap. Vull dir, quan tu te'n vas a unes eleccions, la gent quan venen allà amb la targeta de votar, els mateixos que estan a la taula no saben ni que hi ha gent, que es veu que hi ha gent que no vota aquí, o que no? Vull dir que a nivell de sensibilització la població no sap que hi ha molta població que no pot votar, i això està bé que nosaltres com a polítics i que no, som uns càrrecs electes que estem, no? Que fem discursos, que sortim a la ràdio, que sortim, doncs que puguem anar parlant d'aquests temes i que anem, no? I que anem dient alt, no? Ja que és un dret que, bueno, que poden canviar moltes coses. Si tu tens un dret a votar, pots, no? Pots participar molt més activament a la teva ciutat i et sents part d'aquella, perquè si no després et sents com que no ets de, no? De segona, no ets de primera, no? I això és, per tant, és molt important que tots nosaltres seguim fent aquest tema de més a sensibilitzar, d'anar-ho dient, d'anar fent. Gràcies. Molt bé, doncs si no hi ha res més, la donaríem també aprovada per unanimitat.